l'alcaldessa de Reus, Sandra Guaita, juntament amb altres membres de la regidoria, han inaugurat aquest passat dijous la zona verda al voltant del convent de les Clarisses. Tot plegat pertany a la B Verda, que és una xarxa d'espais lliures que aprofita l'estructura hidrològica, les infraestructures viàries, la xarxa de camins, elements patrimonials que sobre el mapa tracen la forma d'una B baixa. La intervenció en aquesta zona s'ha consensuat amb una empresa privada per adequar el nou espai verd i integrar-lo, així doncs, a la infraestructura de la coneguda B Verda. La renaturalització i recuperació de l'espai dota la zona, diuen, d'un pulmó verd i una zona d'esbarjo per al gaudí de tothom, tenint en compte tots els seus trets d'identitat, com ho són, per exemple, les rieres i els barrancs. El conjunt de l'espai es calcula que són més de 22.000 metres quadrats de zona verda, que ressegueixen el traçat de la carretera T11. L'enjardinament ha comptat amb la conservació de la major part de l'arbrat, que ja s'havia alçat antigament, i d'altra banda, també se n'han plantat de nous. A més, també aquest nou espai disposa d'una gran àrea d'esbarjo per als gossos i també per als infants. S'han fet diverses actuacions. La primera que podem veure és l'arranjament d'aquest espai, l'adequació de nivells i aportació de terres, la conservació de tot l'arbrat i el replantat d'una quarantena d'arbres autòctons també en aquesta zona. S'han instal·lat diversos punts de papereres i bancs perquè entenem que això forma part del gran desplegament de la B-baixa verda. Cal destacar, finalment, que aquesta àrea correspon a la segona fase d'execució d'aquesta infraestructura. La primera d'aquestes van ser les obres d'urbanització i recuperació paisatgística de la Riera de l'Obrada, que està situada a l'est de la ciutat i que actualment continua amb un ple funcionament.